Informatiu setmanal. Els bolets arriben aquest cap de setmana a Solsona en la 7a edició de la Fira del Bolet. L'abocador comarcal de Clariana de Cardener, al Solsonès, pavimenta els vials per facilitar-hi l'accés. Olius ampliarà la urbanització del Pi de Sant Just amb 30 noves parcel·les. Esquerra Republicana de Catalunya de Solsona incorpora l'excursionista Antoni Carralero com a nou membre a la seva candidatura municipal. Informatiu setmanal. Els bolets arriben aquest cap de setmana a Solsona en la 7a edició de la Fira del Bolet. Com ja és tradició des de fa 7 anys, per aquestes dates a Solsona se celebra la Fira del Bolet i el Boletaire, organitzada pel Consell Comarcal del Solsonès. En aquesta edició del certamen dedicat al bolet i a la gastronomia de tardor, els visitants a la fira podran gaudir d'una xerrada sobre la importància dels bolets, organitzada pel Centre Tecnològic i Forestal de Catalunya. Sortides, degustacions, tastets i tallers, un extens mercat del bolet i de productes artesans de la comarca, amb demostració d'arts i oficis, com també de diverses exposicions i concursos. Aquest any la Fira del Bolet el que hem intentat des de l'organització és consolidar-la, és a dir, és la fira més nova que fem des d'aquí al Consell, també és la més petitona i el que intentem és consolidar-la any rere any. Per tant, la idea de programa que hem preparat és una continuació dels actes que ja funcionaven i a part també hem introduït alguna novetat. Aquest any com a novetat hem fet un taller el dissabte a la tarda, gràcies a l'ajut del Consorci Líder, que és un taller de conserva de bolets. És un taller que farem amb Oriol Pallarès i és un taller teòric i pràctic que aprendrem a com conservar els diferents tipus de bolets i després es farà un petit tastet. El 19 d'octubre també se celebrarà la Diada dels Castellers de Solsona, amb la participació de 2 colles castelleres convidades, els Capgrossos de Mataró i la Colla Jove de Barcelona. El cartell guanyador d'aquesta edició de la fira ha estat dissenyat per la Carlota Malció, alumna de 6è de primària de l'Escola Arrels. El dibuix va ser escollit pel Consell Comarcal a través de Solsonès Fires, que van fer l'encàrrec als alumnes de les escoles de primària del Solsonès. En total hi ha participat 353 nens d'entre 7 i 11 anys dels centres de primària de Satelsis, Arrels i Vall de l'Hort. Tots els dibuixos presentats seran exposats a la sala d'exposicions de Catalunya Caixa els 2 dies de la fira, dissabte de 5 a 8 de la tarda i diumenge d'11 a 2 del matí i de 5 a 8 de la tarda. L'abocador comarcal de Clariana de Cardener, al Solsonès, pavimenta els vials per facilitar-hi l'accés. El Consell Comarcal del Solsonès ha realitzat durant aquests dies obres de millora al camí d'accés a les instal·lacions del Dipòsit Comarcal Controlat de Residus No Perillosos de Clariana del Cardener. Aquest camí d'accés al dipòsit comarcal parteix de la carretera C55 de Solsona a Manresa, en un trencant a mà dreta situat a uns 8 quilòmetres de Solsona i té una longitud de gairebé 350 metres, des de la carretera C55 fins a la tanca d'entrada al dipòsit comarcal. Les obres han consistit en l'estesa d'una nova capa de ferm de tipus flexible, constituïda per una capa de 6 centímetres de gruix. També s'ha formigonat la cuneta existent en un tram en corba, als efectes de garantir la seguretat en aquesta zona. També s'han netejat les cunetes laterals i s'han esporgat els arbres per poder donar més visibilitat i accessibilitat als vehicles pesants que circulen per aquest camí. Finalment, s'han realitzat els treballs de senyalització horitzontal de tot el camí, amb el pintat de les franges que delimiten el camí i les línies de parada o stop, a la incorporació de la carretera C55 de Solsona a Manresa. El cost total d'aquestes actuacions és de 50.000 euros, finançats amb una subvenció que el Consell Comarcal va obtenir de l'Agència de Residus de Catalunya. El projecte d'aquestes obres de millora del camí d'accés al dipòsit comarcal va ser redactat conjuntament pels serveis tècnics i l'àrea de medi ambient del Consell Comarcal. Olius ampliarà la urbanització del Pi de Sant Just amb 30 noves parcel·les.
L'Ajuntament d'Olius ha donat el vistiplau a una nova ampliació de la urbanització del Pi de Sant Just, en concret a la zona del Camp del Bosc, on s'habilitarà una trentena de noves parcel·les. L'extensió d'aquestes parcel·les oscil·larà entre els 300 i 600 metres quadrats cadascuna, com proposa la llei d'urbanisme. La reducció d'aquesta extensió, ja que anteriorment podien arribar a tenir 900 metres quadrats, es preveu que faciliti així l'adquisició d'aquestes, per tal que siguin parcel·les econòmicament més accessibles. Ara fa uns 15 anys, el nucli del Pi de Sant Just es va ampliar, arran d'un projecte impulsat per promotors de Sant Llorenç de Morunys i Solsona, tot creant una àrea residencial en aquest nucli a 5 quilòmetres de Solsona. Quan se va fer l'ampliació, fa aquests 15 anys o 16 anys, no sé quants exactament els anys que fa que es va fer l'ampliació, doncs aquesta zona ja es va deixar inacabada, inclús van deixar els carrers inacabats, perquè ja tenien previst, doncs, no ho van fer tot alhora, per la zona que hi havia, perquè era molt gran, o que fos, però ja ho van deixar previst de fer-ho d'aquesta manera. I en aquest moment, doncs, els promotors els deu haver semblat que pot ser que es movia una mica la demanda de solars i això, els ha semblat bé de demanar per fer aquesta petita ampliació. El Pla d'Ordenació Urbanística, presentat a la Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central, preveu d'aquesta manera una ampliació natural de la urbanització del Pi de Sant Just, creada entre les dècades dels anys 1960 i 1970. Olius és el municipi del Solsonès que més ha crescut de manera percentual durant l'última dècada. Ha passat dels gairebé 500 habitants que hi havia l'any 1996 als prop de 900 que té actualment. Va ser un dels primers municipis de la demarcació lleidatana que va disposar d'un catàleg de masies, que es va aprovar fa 10 anys. Esquerra Republicana de Catalunya de Solsona incorpora l'excursionista Antoni Carralero com a nou membre a la seva candidatura municipal. Segons ha explicat en roda de premsa el cap de llista de la formació i actual alcalde de Solsona, David Rodríguez, Carralero, de 52 anys, delineant i president del Centre Excursionista del Solsonès, serà una de les persones destacades de la llista amb què els republicans concorreran a les eleccions del maig vinent. Rodríguez l'ha presentat com una persona en la que fa anys que hi pensava i que seria molt adequada per gestionar una àrea prou important de l'Ajuntament com és la de Medi Ambient. La persona que havia d'ocupar aquesta regidoria havia de ser una persona que fos rigorosa, que tingués rigor en la seva manera de fer, que fos una persona amb capacitat d'organització i sobretot que tingués sensibilitat mediambiental. I per tant enteníem que el Toni reuneix perfectament aquestes qualitats i per això li vaig demanar de formar part de la candidatura. L'alcalde de Solsona diu estar molt satisfet de l'incorporació de Carralero al projecte d'Esquerra Republicana a Solsona, ja que aportarà rigorositat, gran capacitat d'organització i, sobretot, una indiscutible sensibilització mediambiental, valors intrínsecs a la gestió de l'àrea de medi ambient, ja que és una regidoria que gestiona un alt pressupost. Per la seva banda, Carralero, que també és membre fundador dels Castellers de Solsona, va destacar que ho fa perquè, tot i no ser-ne militant, Esquerra ha estat de sempre la formació política amb la que s'ha sentit més identificat. La presència d'Oriol Junqueras al capdavant a nivell de país i del David a nivell local, diu, li refermen. El fet que l'Oriol Junqueras a nivell de país i el David a nivell local estiguin al capdavant de la formació també m'ha fet valorar-ho molt positivament. Bàsicament aquests serien els motius de la decisió d'acceptar la seva proposta. Finalment, l'alcalde ha recordat que s'aniran donant a conèixer les properes setmanes la resta de les noves incorporacions que composaran la candidatura, amb la que els republicans aspiren a revalidar la confiança ciutadana rebuda el 2011.